a tothom, autoritats, familiars de Josep Mascaró Passarrius, senyores i senyors. L'Associació de Premsa Local de Menorca aprofita la celebració d'aquesta 22a Diada de la Premsa Local de Menorca per agrair a l'any Passarrius i dedicar aquestes intervencions a la seva figura. Vull recordar que al llarg de 2023 diferents entitats i administracions públiques han realitzat o realitzaran entorn a aquest àmbit polifacètic i autodidacta diferents actes. Centre d'Estudis Locals de l'O, Institut Menorquí d'Estudis, Ajuntament de l'O, Museu de Menorca, Biblioteca Pública de Mo, Museu Can Saura, Cercle Artístic, Ateneu de Mo i el seu grup filatèlic, la propietat del lloc de Rio de la Plata, Biblioteca Pública de l'O i Galeria Pinzellades d'Art. A més, s'hi han adherit a l'Iris, el Diari Menorca i el grup Serra. Alhora, que el Consell Insular de Menorca dona suport a totes les entitats que organitzen actes. Finalment, dir que la família Mascaró Hernando és present i col·labora en totes les activitats organitzades des de Menorca. De Josep Mascaró Passarrius, uns han dit que era una persona magnètica, treballadora, incompresa però alhora avançada al seu temps. D'altres el defineixen com el nou arxiduc de Menorca o parlen de l'univers Mascaró Passarrius. Es destaca d'ell la seva capacitat de treball, el saber après i la seva generositat a l'hora de compartir el seu coneixement, acollint a joves investigadors en les seves obres, animant-los a treballar en el camí de la cultura pròpia. Verdaderament, estem davant d'un treballador infatigable i constant, amb un amor cap a la llengua pròpia i la terra que el va veure néixer, amb una passió pel replec de topònims i la coneixença dels nostres jaciments arqueològics. L'herència cultural que ens ha deixat Mascaró Passarrius abasta en àmbits tan diversos com la cartografia, la toponímia, l'arqueologia, la tasca d'editor i d'investigador, la fotografia, l'elaboració de documentals per a televisió espanyola, treballs d'història, tant en llibres propis com en obres col·lectives, i la redacció de crítiques d'art i d'articles de difusió als mitjans de comunicació. Però, qui era en Josep Mascaró Passarrius? Va néixer un 13 de novembre de 1923 al carrer d'Escorrassar Nou, nombre 43 de l'O, llavors dedicat a la reina en honor a l'avinguda d'Isabel II l'any 1860 a Menorca i la seva visita que va retre a la pròpia població de Laió. Son pare, sabater, era Antoni Mascaró Rosselló, natural de l'O i fill de pares també Laurenç. La seva mare, per la seva part, Bonaventura Passarrius Vinent, era natural del Rosario de Santa Fe, República Argentina, i filla de pares malnesos. El matrimoni tindrà 5 fills: en Josep, que tots coneixem, d'aquí parlant, en Armando, en Carles, en Perla i en Aurelio. Josep morirà prematurament l'11 de maig de 1996 als 72 anys. Però vegem el camí que pren. La passió per la lectura des de petit i una visita escolar a Torroba d'en Salor li desperten l'interès per l'arqueologia. Després, pocs anys després, el trobam venent el diari Baleares pels carrers de Palma. I, més endavant, fent el servei militar a la Legió allà a Rifien, treballa en el gabinet de topografia militar, és corresponsal d'una publicació periòdica i guanya 2 premis literaris mentre fa servei militar. La llavor, per entrar en el món de la cultura, estava sembrada. Només mancava regar-la i el pas del temps per obtenir els fruits desitjats. Avançant, 1946 torna a Menorca a la seva família. Havia acabat el servei militar, coneixia ja la ciència de la cartografia i el seu objectiu era publicar un mapa complet de Menorca. Era el primer de tot un feix de projectes. Tresca pels camins de l'illa, a peu en bicicleta, i elabora un mapa complet amb noms de camins i llocs. El resultat és l'edició del seu primer mapa l'any 1951. Alhora, comença a publicar articles al diari Menorca l'any 1945 i a l'Iris el 1952. S'estableix un lligam definitiu entre Mascaró Passarrius i el territori que coneix a pam, fet determinant per entendre el rerefons de tota la seva obra. Els veïns de Laurenç el coneixien com un jove inquiet. Sempre du a mà una llibreta de notes, on apuntava qualsevol tipus d'informació que li interessava. Com he dit abans, recorria camins i llocs per vendre, en aquest cas, productes i fotografiar els pagesos, un fet essencial que li va permetre
la recollida dels noms de tanques, camins i llocs, o bé ubicar 500 jaciments arqueològics nous. La gent, en aquell temps, deia que anava d'antigots, és a dir, si agafen el diccionari català-valencià-balear, vol dir redol de terra on hi ha ruïnes de monuments megalítics, és a dir, anava d'antigots. Viure a Ciutadella significarà dirigir l'Iris i la col·lecció Monografies Menorquines, col·laborar amb el fotoclub i la secció d'estudis del Cercle Artístic de Ciutadella. Aquí és on formarà una nova família amb el fill Hernando, unió de la qual van néixer 4 filles, na Goretti, na Assumpta, na Immaculada i na Virgínia. I mantindrà durant molt temps un vincle amb persones del món de la cultura. Segur que molts de vostès es van conèixer, com van ser el senyor Fernando Martí Camps, el senyor Josep Saló Farnés, Nina Camps, o Josep Aldàs Quintana, entre d'altres. Però, en 1957, la família Mascaró Hernando es trasllada a Mallorca. Moltes de les iniciatives que havia fet a Menorca les va fer exactament a Mallorca. Tenia fama de bon conversador i persona enginyosa. Només un exemple. L'any 1964 publica a la revista Serra d'Or un article, l'illa de Menorca, un museu d'arqueologia a l'aire lliure. Aquest títol tan atractiu per al lector va ser el lema que a Menorca s'ha utilitzat, i s'utilitza encara en alguna ocasió, en infinitat d'ocasions per a la promoció turística de l'illa. Com deia abans, dels 532 jaciments arqueològics coneguts fins a mitjan segle XX a l'illa, Josep Mascaró Passarrius en va ubicar 528 més. Vull recordar que actualment en tenim entorn d'uns 1.400. Aquell treball el va dur a elaborar les cartes arqueològiques de cada municipi i a publicar el seu primer llibre sobre arqueologia, els monuments megalítics de l'illa de Menorca, que alhora va rebre el Premi Jaume I. Però és que l'any 1967 elabora l'inventari dels monuments prehistòrics i protohistòrics segons la normativa europea a l'hora de redactar les fitxes. Aquesta feina esdevé cabdal per declarar els jaciments de Menorca béns d'interès cultural i, no fa gaire, és el resultat de la seva feina ha estat molt essencial a l'hora de declarar Menorca cultura talaiòtica per la UNESCO com a patrimoni mundial, com tots vostès ja saben. Després vindran les descobertes i estudis de gravats de coves, els estudis sobre les taules i els cultes brau, o esdevindrà l'iniciador de l'arqueologia submarina dels anys 60. Paral·lelament, treballava a la recollida de noms de tanques i llocs. Aquesta feina de camp el du a publicar el Mapa General de Menorca, mapes turístics i arqueològics, i llibres tan destacats com el Corpus de Toponímia de Menorca o la Geografia i Història de Menorca. Al mateix temps, com a bon comunicador que era, durant tota la seva vida va donar a conèixer el seu treball de recerca i d'investigació, com a través d'articles als mitjans de comunicació i revistes científiques, on explicava tot allò que havia descobert o estudiat. En definitiva, la seva tasca és un llegat d'alt valor cultural que reflecteix en la publicació de 44 mapes diferents, 23 llibres, 45 llibres on hi participa, 11 pròlegs, 37 opuscles, 61 articles científics, 492 articles periodístics, 853 crítiques d'art, 14 relats i 225 articles de successos i alhora que l'edició de 36 llibres d'altres autors. Segurament, en aquest punt, la família que està posant el dia a la pàgina web, possiblement aquesta estadística no hi ha cap dubte que augmentarà. Darrere cadascuna d'aquestes obres hi va abocar el seu coneixement, la feina d'edició i, sobretot, la intenció de difondre allò conegut, essent avui en dia obres de consulta obligada. Una menció a part sobre la fotografia, art que va aprendre a Fotoestudio Hernando, a casa seu sogre. A més, redactarà guions per a 2 reportatges del Nodo i va ser corresponsal per vendre notícies, mai més ben dit, si no eren interessants no les pagaven, i la feina estava feta, a agències de notícies com EFE, Alfil i Cifra. Alhora, volem recordar que és un dels fundadors d'Obra Cultural de Balear a Mallorca, gràcies a l'impuls de Francesc de Borja Moll i de l'Institut Menorquí d'Estudis. El
Amb una trajectòria com l'exposada fins ara, només era qüestió de temps que arribassin els homenatges pel seu treball diari constant. Va ser recompensat amb premis, reconeixements i mencions rebuts tant en vida com després del seu traspàs. Josep Mascaró Passarrius té carrers dedicats a la seva persona a Ciutadella, l'avinguda Josep Mascaró Passarrius, a Aló, però també a Pla de Netesa i a Coll d'en Rabassa. D'entre els reconeixements rebuts volem destacar el denomenament de soci d'honor del Centre Cultural d'Aló, l'any 89, la medalla d'or de la Comunitat Autònoma, 1996, encara va tenir el gust de poder assarir, era viu, la declaració de fi il·lustre d'Aló 3 mesos després del seu traspàs, o la taula d'or Premi Maria Lluïsa Serra, atorgat pel Consell Insular de Menorca, posant en valor la seva feina en el món de l'arqueologia i de l'edició. També volem destacar la vintena d'activitats relacionades amb la seva figura que s'han duit o es faran a Menorca aquest any. Recordar que es pot visitar l'exposició filatèlica i de publicacions seves a la Biblioteca Pública d'Aló fins a principis de desembre. Avui que vespre mateix s'ha inaugurat una exposició fotogràfica a la Galeria Pinzellades d'Art, a Aló, visitable fins a mitjans de desembre, o l'exposició produïda pel Museu de Can Saura, que ahir es va inaugurar al Roser i que restarà oberta als visitants fins a Sant Antoni. Finalment, volem destacar la feina que des de fa mesos fa la família Mascaró Hernando en la creació de la pàgina web mascaropassarrius.cat. És un treball de la família en equip que constantment millora el contingut del web, on s'hi troben les publicacions, entrevistes, articles, fotografies, actes del centenari i de més material elaborats o entorn a la figura de Josep Mascaró Passarrius. Acabaré. A l'exposició a peu i en bicicleta per Menorca, li recomano que hi vagin, és una xalada didàctica i molt directa cap al coneixement entorn de Mascaró Passarrius. Inaugurada ahir al Roser, Josep Mascaró Passarrius diu: l'únic mèrit que tenc és no haver-me desanimat mai. Nosaltres, la societat menorquina, tampoc ens hem de desanimar mai per assolir el coneixement i la realitat de la nostra cultura i impulsar la seva difusió a través de tots els canals possibles, en el nostre cas, a través de les revistes locals menorquines. Moltes gràcies.